Els catalans som escatològics, però encara més cívics, i per tant, quan trobem merda de los otros, utilitzem paper reciclat inútil i procedim a recollir-lo. Mireu. 1, 2 i 3, i ho col·loquem, perquè parlem idiomes, en la box corresponent. 1, 2 i 3. Per una Europa democràtica i social. Pensa el que votes i llença la porqueria.